Sant Roc i Llefià són el primer i el sisè barri amb més necessitats de salut de la província de Barcelona, segons el nou indicador socioeconòmic presentat per la Generalitat aquesta setmana. El conseller de Salut, Antoni Comín, va presentar dimecres al Cap del Gran Sol la reforma de finançament de la xarxa d'atenció primària que té com a objectiu incrementar la inversió en les àrees bàsiques de salut amb més desigualtats. Salut augmentarà aquest pressupost en 13 milions d'euros de cara a l'any vinent i els equipaments assistencials de Sant Roc i de Llefià se'n veuran beneficiats. L'ambulatori de Llefià ha estat el lloc escollit per Salut per presentar el nou indicador socioeconòmic elaborat per un ampli grup d'experts i que és un dels grans reptes del departament aquest mandat. Sota el nom d'índex de privació, aquest nou indicatiu pretén tenir molt més en compte els factors socioeconòmics de cada territori a l'hora de distribuir els recursos que la Generalitat destina als ambulatoris i no només la quantitat de població. Amb aquest pas endavant, el conseller Comín assegura que han pogut disposar d'un mapa més encertat de les necessitats sanitàries de les àrees bàsiques i així podran retallar les desigualtats entre les zones més i menys desfavorides. D'aquest actualitzat dibuix, Sant Roc i Sant Joan de Llefià de Badalona són el primer i el sisè barri amb més necessitats de l'àrea de Barcelona. I avui no tenim la mateixa salut perquè hi ha unes desigualtats socioeconòmiques que ens ho impedeixen. Malgrat que el dret a la salut està reconegut i blindat per la nostra normativa, per les nostres constitucions, pel nostre estatut, avui no podem parlar de que hi hagi igual salut per tots els ciutadans per causes socioeconòmiques. Aquest indicador, que es podrà actualitzar cada any, serà l'eina que reguli un nou model de pagament que es dividirà en dues fases, la primera de les quals a partir d'aquest 2017. Consisteix en addicionar recursos a l'atenció primària, fase 1, durant 5 anys, de manera que les 180 àrees bàsiques que avui reben menys recursos dels que els hi pertocaria d'acord amb el nou indicador, al final d'aquest període de 5 anys acabin rebent els recursos que els hi tocarien d'acord amb el nou indicador. Es tractaria d'una injecció de 65 milions més que es dividiran en un augment de 13 milions anuals. Comín ja ha avançat que part d'aquest augment anirà a parar l'any vinent als 25 barris més desfavorits de Catalunya. La segona fase encara està en situació de càlcul i estudi i no es poden oferir xifres. El que sí ha explicat el conseller és que l'objectiu d'aquesta segona fase serà incrementar el pressupost de totes les àrees bàsiques de salut de Catalunya, excepte una. Com dèiem, Badalona serà una de les ciutats beneficiades d'aquest increment pressupostari a les àrees bàsiques de salut. En concret, Sònia, en dues, la de Sant Roc i la de Llefià. Sí, així és. Segons el conseller de Salut, l'àrea metropolitana de Barcelona és on existeixen més desigualtats, on es poden trobar els barris amb més nivell socioeconòmic i els que menys. Entre ells, les zones amb un baix nivell, hi ha dos barris de Badalona, el de Sant Roc, com deies, que es troba en primera posició, i el de Sant Joan de Llefià, que ocupa la 6a posició. També trobem la Mina de Sant Adrià, Ciutat Meridiana i Trinitat Vella de Barcelona, Ronda Gatassa de Mataró i Santa Rosa de Santa Coloma de Gramenet. Segons va explicar Comín, el departament havia triat Badalona per presentar aquesta reforma del finançament de la xarxa primària d'assistència sanitària per ser una de les àrees prioritàries per la Generalitat. L'acte va comptar amb la presència de l'alcaldessa de Badalona, que també va incidir en aquestes desigualtats. Badalona, i és per això que estem aquí, és un dels municipis en què es concentren més àrees bàsiques de salut amb un alt índex de privació. Perquè a Badalona hi ha avui una situació, d'acord amb el nou indicador, de privació molt important. Són situacions de desigualtat generals que s'agreugen en ciutats com Badalona, que forma part d'una de les àrees amb més desigualtats com és l'Eix Besòs, i és per això que he volgut agrair d'una manera pública i molt expressa que l'acte d'avui es faci a Badalona, com també agraeixo a la Conselleria que aposti per aplicar polítiques públiques que tinguin en compte especialment les dificultats que hem d'afrontar poblacions com la nostra. Perquè ens fem a la idea, durant la roda de premsa es van posar alguns exemples de quina relació hi ha entre la situació socioeconòmica de la família i la seva salut.
Sí, un exemple seria, per exemple, la diferència de 7 anys en l'esperança de vida que hi ha entre barris com la Mina, i que se situa als 81,1 anys, i el de Valldoreix, a Sant Cugat, que se situa als 86,6 anys. Un altre exemple seria el de l'obesitat infantil, que passa del 10% de la població a les àrees amb més nivell socioeconòmic a un 16% en aquelles àrees on el nivell és més baix. Aquest nou indicador s'ha fet, com deien, amb la participació d'experts en salut, en economia de la salut. Segons el conseller Comín, s'ha fet així perquè era la forma de fer-ho més rigorós. Quins factors són els que influeixen en fer aquest índex socioeconòmic? Doncs, segons ha explicat el conseller, com bé deies, fins ara el pressupost d'una àrea bàsica es feia atenent a la població, al nombre de població a la que s'atenia, i els factors socioeconòmics només influïen en un 10% aproximadament. Quins factors s'han combinat ara per crear els nous indicadors? Doncs factors com el percentatge de població amb ocupacions manuals, com veiem aquí, el d'aquells que tenen un nivell baix d'instrucció, o les taxes de mortalitat i d'hospitalitzacions evitables. També el percentatge de persones que no han de pagar els seus medicaments i d'aquells amb rendes inferiors a 18.000 euros o superiors als 100.000 euros.